perquè es vulgui proposar des del departament tancar aquesta línia pública quan no hi ha cap parlant aquí. I per tant, defensar el nostre dret com a famílies que vivim aquí al barri, a portar al nostre barri les nostres filles a l'escola pública. Si algú vol portar la seva filla a la concertada, és una decisió que és de cadascú, jo no hi entro, però que em respectin la meva decisió de poder portar la meva filla a l'escola pública. A partir d'aquí, com s'ha dit abans, lamentem que des de la regidora d'Educació, des de l'equip de govern d'aquest ajuntament, no se'ns hagi ajudat amb tota la campanya, totes les actes de lluita que s'estan fent per defensar la pública. Directament lamentem dir que se'ns va boicotejar una convocatòria de reunió a les famílies de les escoles Bressol. Es va comunicar des de l'IME, per ordre de la regidora, que no es podia repartir aquesta informació a les famílies de les escoles Bressol. No entenem aquesta decisió. És veritat que a última hora del dilluns, a última hora de la tarda, es va intentar rectificar, i ara tard. En tot cas, això ja ha passat. Des d'aquí emplacem a l'Ajuntament d'Olot, a l'equip de govern i tots els partits que formen part del consistori, que presentin moció pública pel primer ple, que si no tinc aquest moment és el dia 19. I com ha dit el company, les paraules són molt maques, però aquí el que necessitem són fets.